Arranca la quarta edició dels pressupostos participatius Tu fas Amposta, seguint amb un model bienal en què un any hi ha votació i el següent hi ha execució. La ciutadania proposarà i decidirà enguany en què invertir 200.000 euros del pressupost del 2025. Uns pressupostos participatius o un model de pressupostos participatius que ja vam dir en la seva primera edició l'any 2018 que eren dinàmics, és a dir, les propostes de manera de fer estos pressupostos participatius han anat canviant cada any en funció de com han vist la possibilitat de millorar-los, però en un eix troncal, no? Que és el fet de fer participar la ciutadania en una part de les decisions. Una part de les decisions que va començar en 150.000 euros del pressupost, ara estem ja en 200.000 euros del pressupost, un any de procés participatiu, un any d'execució de projectes. Per tant, en realitat, les decisions se fan de forma bianual. Aquest govern és aquell que precisament va apostar per fer processos participatius, no només en pressupostos, sinó també en altres temes. I això vol dir que hem sigut capaços, des del govern d'Esquerra, no, de fomentar i fer que la ciutadania participi en resultats de participació extraordinaris per a una ciutat de més de 20.000 habitants. No és només participació, també fomentem transparència, perquè al final també retem comptes, no, en tot el que fem, i per tant, bueno, continuarem treballant en aquest model perquè és un model que vam implantar com a govern quan vam entrar i és un model que mos creem. Tal com ha recordat l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, enguany se solaparà l'execució física del procés anterior amb les votacions, perquè les quatre propostes que van guanyar estan en fase de desenvolupament. Sí que és cert que algun any, com us ha passat este, s'ha solapat l'execució física dels projectes de l'any anterior, no? en votacions, això ens està passant ara, que van ser dos supressions de barreres arquitectòniques al barri de l'Acollidora i al barri del Centre, en un pressupost de 50.000 euros cada proposta. Si recordeu, també va ser la proposta del Casal de la Cultura per un col·lectiu vinculat a la cultura de la nostra ciutat. Això ja s'està treballant, se'ls ha ensenyat un espai que l'Ajuntament adquirirà recentment i que s'ha començat a treballar en un projecte per a que això acabi sent el futur casal de la cultura, i després l'altre, la Tirolina, que també s'ha retrasat per una qüestió de procediment administratiu, en el qual no acabàvem de ficar-nos d'acord en Secretaria d'Intervenció sobre si s'havia de licitar o no s'havia de licitar, i després també vam fer un canvi d'ubicació que s'adequés dins del pla de treball que s'està fent al Parc dels Giribecs. No? Per la seva banda, la regidora de Participació Ciutadana i Transparència, Iris Castell, ha destacat les novetats d'enguany, i una de les quals és que entre la fase de propostes i les de validació tècnica i votació s'incorpora una fase de priorització. Incorporem una nova fase que es dirà la fase de priorització. Després de la primera fase, que dura al llarg d'un mes de presentació de propostes per part de la ciutadania o d'entitats, incorporem aquesta fase de priorització, que el que farem és demanar a la ciutadania que dins de totes les propostes que ja s'hagin presentat tinguéssim una primera votació on acabarem prioritzant 10 de totes les propostes que s'hagin presentat. L'any passat, a les últimes votacions, vam rebre prop de 100 propostes, i pensem que aquesta manera, doncs, és una manera més eficient de poder al final acabar decidint quines són les 10 prioritàries i poder-les també a nivell comunicatiu informar millor la ciutadania de quines són aquestes 10 i no tirar-ne, en aquest cas, tantes com són 100. Per tant, deixem de tindre 4 propostes guanyadores a tindre només una, i també eliminem el que és la secció per barris. Independentment del barri que visques, hauràs de votar una sola proposta.